La formació professional inclou tots aquells ensenyaments que preparen les persones per desenvolupar un ofici o una tasca dins d'un sector concret. Són uns estudis que estan directament connectats amb la realitat del món laboral i fins i tot, de vegades, responen a demandes concretes de sectors determinats. Un fet que permet equilibrar les dificultats que tenen certes empreses de trobar personal amb la gran quantitat de gent que es troba a l'atur. Precisament, Reus s'ha convertit en l'epicentre de la formació professional del Camp de Tarragona amb la Fira Camins d'FP, que s'ha celebrat aquest mes d'abril a Fira Reus. A través d'una quarantena d'estants, les diverses escoles i centres educatius han posat a disposició dels visitants tota la seva oferta formativa. Una iniciativa que no només ha anat dirigida als joves que acaben els seus estudis obligatoris, sinó que també a totes aquelles persones en edat laboral obertes a ampliar la seva formació. Persones en edat professional que vulguin o bé requalificar la seva professionalitat, vulguin reciclar-se, vulguin canviar de professió. Això ho entenem com una formació al llarg de tota la vida, pensem que això és molt important i dintre de l'àmbit de la ciutat educadora que som, doncs això té plenament sentit. Entre les inquietuds dels participants destaca l'interès per conèixer les sortides professionals de cada opció. El que hem detectat és que molts pregunten per la sortida professional. Quines opcions tenen després, el grau d'inserció, que és bastant alt, que les empreses necessiten aquests professionals. Sobretot el tema dels temes que es tocarà, si està més enfocat a l'àmbit professional. Això és purament pràctic, per tant, intentem enfocar-ho tot al nivell que demanen les empreses. Han estat molts els qui s'han acostat fins al centre de fires reusenc i s'han mostrat satisfets amb la iniciativa. O sigui, és com millor perquè així podem veure més opcions i mirar què ens interessa més. I a veure si és més bona que la que teníem en ment o no. I al final, si vens aquí perquè vols provar una cosa nova, no saps el que fer, tens moltes opcions i no només estàs enfocat a lo millor a lo que saps i pots descobrir coses noves. La fira s'ha estructurat d'acord amb els sectors estratègics del Camp de Tarragona: administració i màrqueting, agroalimentació, indústria, energia i sostenibilitat, salut i atenció a les persones i transformació digital.